Després de 2 anys amb mal temps per Sant Jordi, aquest dimarts el temps ha estat esplèndid, amb sol i una temperatura ideal que convidava a sortir de casa a comprar la rosa i el llibre. El passeig Joan Brudieu de la Seu d'Urgell oferia aquest aspecte al migdia, amb molta afluència de públic. Les escoles han aprofitat per treure els més petits a passejar i alguns autors i autores locals explicaven els seus contes infantils. Pel que fa a la venda de llibres, per Sant Jordi, com sempre, destaquen els mediàtics, també els d'alguns autors locals i escriptors de renom. El de l'Àlvaro Espinosa, Brúixoles que busquen somriures perduts. Després hi ha hagut el de Victus, tant en català com en castellà, que ara va sortir en castellà ja fa bastants dies, però ara l'han tret en català i tots dos estan sortint molt bé. I després el del Falcones, no? La reina descalça. Pel que fa al local, doncs realment a l'Aiguat i al de Camí de Lletineu. Recordem que la Diada de Sant Jordi representa l'entorn del 10% de les vendes de llibres anuals i el bon temps que ha fet ha ajudat a poder complir les previsions. Durant la tarda també s'ha fet una lectura en viu del llibre La primera pràctica d'Albert Villaró. L'autor ha sigut l'encarregat de començar a llegir-lo. Bé, de fet és molt emocionant, és un canvi total de format, no? De la lectura que tothom fa normalment, allò de manera callada, mental, a sentir-la, representada a la gent que ho fa de manera pública, a l'aire lliure, és molt emocionant. La lectura del llibre ha seguit mentre hi ha hagut voluntaris per llegir-lo. En general, s'ha viscut un Sant Jordi amb optimisme i bon temps que ha ajudat a augmentar les vendes de roses i llibres.